Hola, què tal? Benvingudes, benvinguts a una nova edició de l'entrevista a Canal Terres de l'Ebre. Si hi ha un fet que ha marcat des del punt de vista polític i social els últims anys al nostre país, ha estat, sens dubte, l'empresonament de polítics catalans arran del procés que es va iniciar ja fa uns quants anys. I de tot això avui en volem parlar en l'entrevista perquè en una entrevista especial avui tenim els platós de Canal Terres de l'Ebre el senyor Oriol Junqueras, president d'Esquerra Republicana de Catalunya. Senyor Junqueras, benvingut, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per donar-me l'oportunitat d'estar aquí. És sempre un plaer formidable. El plaer és nostre. És la seva primera visita a les Terres de l'Ebre des que ha estat indultat. Sí, és la primera visita, però en hi haurà moltíssimes més. Sabeu que tinc molta estima a tot aquest territori i que m'agrada molt venir. Aquestes primeres setmanes han sigut sobretot setmanes de política exterior, visites a Ginebra, Estrasburg, a Brussel·les, etc., però tenia com a prioritat venir aquí a les Terres de l'Ebre i estic molt, molt content de ser-hi. M'apuntaven, és cert que vostè havia visitat profusament el nostre territori, però m'apuntaven abans d'entrar que la seva darrera visita a Tortosa va ser motiu de la inauguració de l'edifici de les delegacions. Sí. Juliol del 2017, fa 4 anys. Fa 4 anys. Bueno, hem passat 4 anys a la presó, gairebé 4 anys a la presó, per tant, és inevitable que de gairebé tot en fa 4 anys, diguem-ne. Per tant, de l'última visita a les Terres de l'Ebre en fa 4 anys, perquè és evident que durant aquest període no hem pogut venir. Però sí, jo havia, si em permeteu l'excursus, si em permeteu l'anècdota personal, jo havia vingut molt a les Terres de l'Ebre, molt abans de la política. Havia vingut com a historiador, havia vingut com a visitant, havia fet moltes activitats aquí en relació als escenaris de la Batalla de l'Ebre, en relació al riu, en relació a tantes altres coses, i després, quan vaig tenir l'oportunitat, vaig tenir l'honor i la sort de poder començar a dedicar-me a la política en el marc d'Esquerra Republicana, primer com a diputat al Parlament Europeu, bona part de la nostra gestió, de la meva gestió en el Parlament Europeu, va estar centrada precisament en qüestions vinculades a les Terres de l'Ebre, en la lluita contra el trasbassament i en la preservació del riu, del delta, i de totes les implicacions que té de caràcter ambiental, de caràcter econòmic, de caràcter social, de caràcter cultural. I després, escolta, en l'última dècada vam venir molt sovint, molt sovint, molt sovint, fins a aquests últims anys, aquests 4 anys de pausa, de parèntesi obligat, però amb moltes ganes de recuperar el temps perdut. De fet, avui vostè ha visitat Amposta, té d'aquí no res una trobada a Roquetes amb càrrecs institucionals d'Esquerra Republicana, i esta tarda ha de presentar el llibre Contra l'adversitat, publicat per Ara Llibres, un llibre que és fruit de la seva desagradable experiència a les presons en les que ha estat, com vostè deia, pràcticament més de 3 anys i mig. Per què ha tingut Oriol Junqueras la necessitat d'escriure aquest llibre? Bé, és un llibre que sorgeix de l'intent de respondre a cartes que m'adreçava sobretot gent jove. És a dir, des del primer moment d'estar a la presó, en aquest cas a Estremera, rebia moltes cartes, hem rebut gairebé 100.000 cartes en el meu cas. Per tant, moltes cartes. Moltes d'aquestes cartes eren cartes de gent molt jove. I jo tenia la sensació que estava bé intentar respondre a la gent més jove i després d'intentar reordenar aquestes respostes, intentar reconvertir-les en petits texts, en texts breus, jo crec que molt, molt fàcils de llegir, però que em sembla que eren interessants en el sentit que responien a inquietuds que expressava una part de la joventut del nostre país. Al final són inquietuds que pot expressar qualsevol persona de qualsevol edat, però a mi em venia molt de gust poder contestar. Bueno, és un llibre que intenta reflexionar sobre com ens enfrontem a les adversitats que a vegades ens planteja la vida, que poden ser moltes, que no només són la presó, les adversitats poden ser de moltes menes, poden ser adversitats degudes a una malaltia, a la mort d'una persona propera, poden ser adversitats de caràcter emocional, de caràcter econòmic, gent que es queda sense feina, adversitats de tota mena. I com som capaços d'enfrontar-nos a aquestes adversitats, a vegades tremendament cruels, a vegades tremendament injustes, i com som capaços de refer la nostra vida. Al final, a la presó, jo sempre explico que hi hem estat bé, en el sentit que som forts, que som valents, que hem plantat cara a la repressió, que la presó forma part del camí per la llibertat col·lectiva d'aquest país, que la nostra presó individual forma part del camí de la llibertat col·lectiva d'aquest país, i escolta, ho hem assumit amb molt d'orgull.
Ara, evidentment, també és del tot inqüestionable que aquí estem millor, que aquí som més útils, que aquí podem parlar més amb la gent, que podem ajudar més. I al final estem aquí per ajudar, estem aquí per ser útils. I jo estic encantat de poder-hi ser. Això s'hi val en el cas de la família, de la meva família estricta, però s'hi val també pel conjunt del país. I per això ens han fotut a la presó, perquè no poguéssim ajudar. Ara en parlarem d'una d'aquestes qüestions, perquè no tenim la intenció de fer spoiler del llibre, evidentment, però sí que podem dir que està dividit en tres parts, grosso modo està dividit en tres parts, i si li sembla anem a repassar una a una, breument, cada una d'aquestes parts. No? A la primera, vostè fa un repàs d'algunes de les vivències viscudes a les presons per les quals va passar, des d'Estremera fins a Lledoners, i em va impactar molt l'inici del llibre. Vostè fa una reflexió i diu, estic al mateix mòdul que un violador assassí i ell té una condemna més baixa que la meua. Sí. I d'això se'n diu injustícia. Sí, de fet en diuen justícia, ells, diguem-ne, d'això. Sí, home, una de les coses que crida més atenció quan entres en una presó, evidentment, és que hi ha gent de tota mena. Hi ha, segur, bona gent, també. I segur que n'hi ha que no ho són tants. La majoria seria millor que no hi fossin a la presó. I seria millor per ells i per tothom, pel conjunt de la societat, que estiguessin en alguna cosa semblant a una escola, o que estiguessin en alguna cosa semblant a un pla de formació o a un pla de treball, perquè molta gent acaba a la presó senzillament per la seva incapacitat de gestionar algunes de les seves emocions, o acaba a la presó perquè la vida no li ha posat gens fàcil. Altra gent, en canvi, segur que on és millor que siguin és allà. Però sorprèn, sens dubte, veure que les nostres condemnes i les nostres peticions de pena, de fet, a l'acusació popular, diguem-ne, a nosaltres ens demanava, en el meu cas em demanava, si no m'equivoco, 76 anys de presó. I és evident que això, o el que demanava la Fiscalia, que eren 25 anys, o la condemna mateixa, és molt superior a moltes condemnes per crims que són realment brutals. I a partir d'aquesta primera constatació d'injustícia, vostè va explicant vivències, anècdotes, per dir-ho d'alguna manera, m'he quedat en unes quantes. No es podia jugar als cacs en dijous i en divendres. Vostè jugava amb un jove colombià que havia introduït droga. Sí, entre setmana no deixaven jugar als cacs. Llavors, quan vaig dir, per què no es pot jugar als cacs entre setmana? Van dir, perquè lo prohíbe el reglamento. De fet, el reglamento no prohibia res de tot això, però és igual, l'interpretaven com els semblava oportú, diguem-ne, com tantes altres vegades de la vida en tants altres àmbits. Jo em sembla que és una anècdota deliciosa en el sentit que ajuda a entendre quanta arbitrarietat hi ha en moltes decisions que a vegades pren el poder, no? I com d'absurd és, per exemple, que no ens deixessin fer classes, perquè jo em vaig oferir per fer classes. Les va haver de fer clandestinament, no? Les havíem de fer d'amagat. Havíem de fer les classes d'amagat perquè no ens deixaven fer les classes amb normalitat, diguem-ne. I l'argument per no fer classes, per exemple, l'argument per no fer classes de matemàtiques, perquè jo els vaig dir, escolta, podem fer classes de matemàtiques, i em van dir, no se pueden dar classes de matemàtiques perquè les matemàtiques se pueden utilizar para delinquir. I, per tant, clar, els arguments que donaven eren tan absurds, tan contraris al sentit comú, que em va semblar que estava bé que els recollíssim i que qui ho cregui oportú doncs tingui l'oportunitat de llegir-ho i de saber-ho. A partir d'aquí, com vostè deia, no li van permetre fer classes de matemàtiques ni de filosofia. Tampoc. Van trigar 5 mesos a deixar-lo anar a missa, vostè és catòlic practicant, perquè li van dir que cada vegada que vostè sortia rebia massa mostres de recolzament. No puede salir del módulo por recibir demasiadas muestras de apoyo, perquè els presos d'altres mòduls m'animaven quan em veien, deien ánimos, Junqueras, o viva la república, o el que fos, i això no ho portaven bé, diguem-ne, i per tant l'argument per no deixar-me sortir del mòdul era aquest, que recibe demasiades muestres d'apoyo. I després dels sacerdots, els capellans, també val a dir que se'n va trobar de diverses classes. Un... Com a tot arreu del món hi ha de tota mena. Més aviat no va sortir massa ben parat, i en canvi el sacerdot Paulino, me sembla que era. Sí, hi havia un... N'hi havia algun poc amable, poc considerat, poc amatent al seu ministeri evangèlic, diguem-ne, i en canvi hi havia algun que era molt implicat, que ajudava, que el veia sempre
amatent a ajudar a tothom i que destacava molt i que es feia apreciar molt, eh? I algun d'aquests, doncs, allà vam conviure presos de tota mena. Vam conviure amb el Sandro Rossell, vam conviure amb el Rodrigo Rato, amb el Bárcenas, amb gent de tota mena, especialment a Soto. També nosaltres érem de tota mena, nosaltres érem 7, i per tant, bueno, veus una realitat humana molt variada, de tota mena, i gent de tota mena, de tota classe i de tota condició. Abans vostè me comentava que havia rebut més de 100.000 cartes. Sí, unes 100.000, gairebé 100.000 aproximadament. Però en tot cas, hi ha una part del llibre, vostè explica que no era massa fàcil moltes vegades tindre aquesta correspondència, fins i tot en el seu cercle més estret, perquè va tindre que enginyar-se-les per a través d'uns altres presos fer arribar cartes. Sí. Una de les primeres coses que constates a l'entrar en allà és que el sistema postal va quedar bloquejat, és a dir, les cartes del novembre del 17 o del desembre del 17, les cartes del Nadal del 17, en molts casos ens les donaven al maig o al juny del 18, al cap de 6, 7, 8 mesos de retard. I, bueno, clar, les cartes de la família sí que més o menys sabies que t'havien enviat i que no te les estaven donant. I, per tant, bueno, doncs en el meu cas el que vaig fer és utilitzar uns altres remitents d'algun dels companys que estaven a la presó, i llavors les cartes arribaven sempre bé i arribaven molt ràpid i era molt fluid. Però les nostres sempre es trobaven amb moltes, moltes dificultats. Però d'això és destacable no només el fet que et posessin dificultats, sinó que també és destacable el contrari, de quanta gent de bona fe estava disposada a ajudar i a posar-ho fàcil, no? Altres presos que per moltes diverses raons podien estar allà tancats a la presó, però que tenien ganes d'ajudar i que tractaven amb consideració, que tractaven amb respecte i que estaven encantats de veure que hi havia algú que estava disposat a fer classes o ajudar-los o explicar o el que sigui, fins i tot quan se li prohibia de fer-ho, no? I, bueno, és una experiència molt enriquidora, que és millor que ens l'estalviem tots plegats, eh? No estic convidant a ningú, evidentment, a passar-la. Però, bueno, un cop hi ets, està bé viure-la com una possibilitat d'aprendre moltes coses, i certament se'n poden aprendre moltes. D'aquesta primera part del llibre destacaríem episodis com el del fred, que van estar no sé quants de mesos sense la calefacció. Sí. També la de l'home que... Fred, molt de fred, eh? Realment molt de fred. Això sí que no acostuma a tenir-ne gaire, però feia molt de fred, i si deixaves un dit d'aigua en un got, l'endemà al matí te'l trobaves congelat, diguem-ne. Fred, de veritat, eh? Fred, fred, fred. Com hem dit que no volíem fer spoiler i crec que n'estem fent una mica, no direm res més ja de la primera part, si li sembla. Però vaja, hi ha moltes més històries en el llibre, per tant, si algú li ha picat la curiositat amb això que m'he explicat fins ara, que sàpiga que en trobarà moltes més i que ho gaudirà, segur, segur que ho gaudirà. A la segona part, senyor Junqueras, vostè parla de diverses històries de família, sí, fent un repàs d'alguns records, alguns episodis que a vostè particularment li han marcat la vida, no? Sí. Fins a quin punt ha estat important la família per a vostè? Molt, molt important. I una manera d'entendre-ho és... jo ara, quan m'he retrobat amb els de casa meva, la meva filla ara té 6 anys. Vol dir que quan jo vaig entrar a la presó en tenia 2. Vol dir que la meva filla s'ha passat un 66% de la seva vida, 2/3 de la seva vida, sense el seu pare. I ha tingut un entorn formidable, eh? I per tant, escolta, són uns nens fantàstics i jo n'estic molt orgullós, com tots els pares ho estan dels seus fills, i estic molt agraït a tota la gent que ha ajudat, que ha sigut molta i que ha ajudat molt. Molta gent que ha ajudat molt. Però certament, no, hi havia algun moment que pensava, ostres, i ara, si estigués a casa, si estigués amb els meus fills, els explicaria tal cosa o tal altra, no? I hi ha dies especialment sensibles. A mi em van tancar la presó el dia de l'aniversari del meu fill, em van portar a declarar al Suprem el dia de la vigília de Reis, em van tornar a portar al Suprem a declarar el dia abans de l'aniversari de la meva filla. Coincidència, Coincidència, segur, no? O no. Però, en tot cas, a vegades tenia ganes d'explicar-los coses, i llavors, bueno, els hi escrivia molt sovint, els hi escrivia contes, alguns s'han recollit en forma de llibre, etc etc. Els he escrit molt més del que mai es publicarà, no? Per sort dels lectors, perquè si no, no acabarien mai la feina de llegir. Però algunes d'aquestes històries a mi em semblava que estava bé recollir-les, i jo tenia ganes d'explicar-los com vivia jo, per exemple, el Nadal quan era petit, perquè
perquè em sembla que està bé que uns nens sàpiguen com vivia Nadal el seu pare. I llavors, bueno, algunes d'aquestes històries van sobre aquest tipus de temes o d'altres. De fet, entre una part i l'altra del llibre, al llarg del llibre vostè va intercalant potser la part més íntima, no? Està que vostè està comentant uns capítols, uns passatges adreçats expressament als seus fills Lluc i Joana. No? Sí, sí, sí. La tercera part, passem a la tercera part del llibre, vostè reflexiona amb la mirada posada al futur, sí, i textual, esperonant a les noves generacions a prendre part del futur. Sí. Bueno, el gruix del llibre és aquesta tercera part, és aquesta part que deia que està sobretot pensada, almenys originalment, en forma de respostes a gent jove que m'escrivia cartes a la presó i que intenta ser una reflexió sobre el futur. És a dir, escolti, nosaltres, d'acord, hem passat per la presó, molt bé, però hem passat per la presó per alguna raó. I hem passat perquè treballem per la independència d'aquest país, per la justícia social, per construir un país millor i una societat millor per a tothom, absolutament per a tothom, perquè volem construir una república al servei de la gent, una república catalana que vetlli pels interessos i per les necessitats de tots els seus ciutadans, i per tant, si alguna cosa dona sentit al nostre pas per la presó, si alguna cosa dona sentit a tots aquells que són víctimes de la repressió en tots els seus formats, doncs és precisament el nostre triomf, el millor homenatge és la victòria, no? La millor manera de donar sentit a tants esforços nostres i de tanta gent de les generacions que ens han precedit és oferir la victòria precisament als nostres fills o als nostres nets o a nosaltres mateixos, en el fons, no? I, per tant, sobretot el que té sentit és mirar al futur. El que té sentit és per què estem fent això, per aconseguir què, per a construir què. I jo em sembla que està bé que ho expliquem, perquè hi ha molta gent que si li sabem explicar això, si li sabem explicar que allò que fem ho fem per a tothom, que si li sabem explicar que nosaltres, independentistes de tota la vida, com jo, al final, si ho som d'independentistes també és perquè ells visquin millor, jo em sembla que tenim molt més fàcil per convèncer-los. I és evident que quants més siguem, més forts serem. I com més forts serem, més abans aconseguirem els nostres objectius. Per fer la independència d'aquest país necessitem suport a dins de casa nostra, suport a la nostra societat, en tots els àmbits de la nostra societat, en tots els àmbits geogràfics de la nostra societat, en els àmbits metropolitans de Barcelona, de Tarragona, etcètera, etcètera. Necessitem suport en tots els àmbits econòmics i socials, en el món del sindicat, en el món de l'empresa. Necessitem també reconeixement internacional. I la comunitat internacional, cada vegada que parla amb nosaltres, cada vegada que s'adreça a nosaltres, el que ens diu és que nosaltres hem de liderar, hem de ser els capdavanters de la voluntat de negociació, que nosaltres hem de defensar sempre que estem disposats a negociar. Perquè si abandonem aquesta bandera, la comunitat internacional ens retirarà el seu suport. On hem trobat suport fins ara ha sigut en la lluita contra la repressió, i on hem trobat suport fins ara és en la disponibilitat a la negociació, animar-nos a negociar, a buscar un acord. Quin és l'acord que nosaltres busquem? L'amnistia i l'autodeterminació, l'amnistia de tots els represaliats i un referèndum, que és la manera més fàcil d'aconseguir el reconeixement internacional, que és imprescindible perquè la independència d'aquest país sigui factible, sigui viable. Per tant, estem absolutament convençuts que el camí que nosaltres proposem és el millor dels camins, és el més ràpid, és el més efectiu, és el més útil. I quants més siguem que ho defensem, més fàcil i més aviat aconseguirem els objectius. Vostè en el llibre defensa la via del diàleg. Diu textualment, cal insistir sempre en el diàleg justament perquè aquesta perseverança a l'hora de dialogar desenmascara la hipocresia de l'Estat espanyol. De fet, la recerca del diàleg per millorar la convivència a Catalunya ha estat un dels punts en què es destaca el seu expedient d'indult. Sí. És a dir, nosaltres hem de defensar el diàleg, primer, perquè tenim un deure amb el conjunt de la nostra societat. Hi ha una part de la nostra societat que el que ens demana és, escolta, heu d'estar disposats a negociar. Sí, ho estem. Ho estem perquè hi ha una part de la societat que ens ho demana. Ho estem perquè ens ho creiem, perquè estem convençuts que és més útil fer-ho així que fer-ho d'una altra manera. Per què és més útil fer-ho així? Perquè és la manera en què la comunitat internacional ens reconeix. I és evident que no farem la independència d'aquest país si ningú no ens acaba reconeguent. I, per tant, si volem obtenir la independència, hem de buscar aquest reconeixement. I de quina manera facilitem aquest reconeixement de la comunitat internacional? Si la comunitat internacional ens pot acompanyar en aquesta voluntat de negociació. Per tant, què ens diuen? Vosaltres asseguts a taula i heu de ser els paladins, heu de ser els campions de la voluntat de negociar. I, en tot cas, que siguin els altres els que
no vulguin negociar, els que es retirin de la negociació, els que no facilitin cap tipus d'acord, els que no facilitin una solució política al conflicte que tenim plantejat. Per què? Perquè si és l'Estat el que es retira, si és l'Estat el que no negocia, si és l'Estat el que no vol arribar a un acord, al final també és més fàcil que la comunitat internacional li digui escolta, fes el favor de negociar o fes el favor d'arribar a un acord. O si no hi arribes, nosaltres, comunitat internacional, hem d'estar a prop d'aquells que sí que ho intenten. I aquí també hem de ser conscients que hi haurà un moment, hi haurà finestres d'oportunitat. I una d'aquestes finestres d'oportunitat pot ser el moment en què el Tribunal de Drets Humans, el Tribunal Europeu de Drets Humans, amb seu a Estrasburg, sentenciï sobre la nostra causa i sobre la causa de tants altres represaliats. En la mesura que la sentència sigui una sentència contrària a la repressió que ha exercit l'Estat espanyol, això, almenys en part, limitarà la capacitat repressiva de l'Estat espanyol. Si nosaltres arribem a aquesta finestra d'oportunitat en què l'Estat espanyol tindrà menys capacitat per exercir la seva repressió en forma de violència policial i en forma de presó, si nosaltres hi arribem, deia, en aquesta finestra d'oportunitat, havent fet la feina, que vol dir havent construït les majories més àmplies possibles, les majories més fortes possibles, implicant a tots els segments de la nostra societat, com deia fa un moment, des del món del treball fins al món de l'empresa, des del món rural fins al món urbà, estarem en molt millors condicions d'aprofitar aquella finestra d'oportunitat. I això és el que nosaltres defensem, és el que nosaltres proposem i és allò pel que treballem cada dia. Perquè estem segurs, com deia fa un moment, que el millor camí, que el camí més ràpid, que el camí més efectiu per arribar a la independència d'aquest país, que al final és la manera més útil la millor manera de ser útil al conjunt de la ciutadania, és precisament a través del camí que proposa Esquerra Republicana. Hem arribat pràcticament al final del temps, però abans d'acabar voldria també deixar constància de que l'exconseller i actual portaveu adjunta d'Esquerra Republicana al Parlament, Meritxell Serret, és la que escriu l'epíleg del seu llibre i que Alba Alfegem és la que fa el pròleg. Sí, l'Alba Alfegem és una especialista en temes de violència de gènere, en la lluita en contra de la violència de gènere. És una psicòloga de molt prestigi que col·labora amb molts mitjans de comunicació. Em va semblar que era bo que una persona que ha hagut d'ajudar molta gent, que ajuda molta gent, que es troba precisament en situacions tremendament dures, tremendament difícils, contribuís amb un pròleg, amb un llibre que el que proposa és enfrontar-se a l'adversitat, guanyar l'adversitat, superar l'adversitat i sortir-se'n a la vida en tots els sentits, polítics i personals. Em va semblar que estava molt bé que fos ella qui fes aquest pròleg i també m'ha semblat molt bé que la Meritxell Serret, que ha viscut una altra forma de repressió, que és l'exili, fes l'epíleg i apuntés alguna de les línies, dels camins que precisament haurem de seguir perquè aquest país se'n surti. Nosaltres estem segurs que se'n sortirà i estem segurs que la nostra proposta i el camí que nosaltres proposem és el que és més útil perquè Catalunya esdevingui una república i esdevingui un país independent. Senyor Junqueras, sí, per acabar, li proposo una juguesca per acabar. No sé si difícil o no. Intuïxo que una mica difícil. Va, som-hi. Vostè és historiador. Sí. Si hagués d'escollir un personatge de la història de Catalunya, un personatge, ja sé que no és fàcil, amb quin se quedaria? Fa molts anys, fa una quinzena o 16 o 17 anys, TV3 feien un programa en què vaig tenir la sort de participar, que es deia El Favorit, i es tractava precisament que els espectadors triessin el seu personatge favorit de la història de Catalunya. Si la memòria no em traeix, normalment no em traeix, espero que en aquest cas tampoc, em sembla que el personatge que va guanyar va ser Pau Casals. I va quedar per davant de personatges amb molta més incidència en l'àmbit polític. Va quedar per davant de reis i de presidents. Segurament, si en Pau Casals va guanyar aquell programa, va ser perquè va ser capaç d'empaquetar en la seva vida la força de la cultura i la força del país. Va ser capaç de parlar a la gent més senzilla d'aquest país, als treballadors d'aquest país, a través de propostes de portar la música a tots els segments de la nostra societat i al mateix temps d'adreçar-se a les màximes autoritats del món. I va ser capaç de parlar amb el president dels Estats Units, amb el secretari general de les Nacions Unides, amb la reina d'Anglaterra i amb no sé quanta gent més. Jo em sembla que potser és un d'aquests personatges que hem de reivindicar i que hi hem de saber veure aquesta capacitat
de parlar dins de casa nostra i de parlar a la comunitat internacional, de parlar-hi des d'una perspectiva cultural i de com ens fem nosaltres millors amb la nostra formació cada dia, i al mateix temps amb una ambició política formidable i amb un coratge extraordinari, perquè, com sabeu, i si no ho sabeu, potser és bo de recordar, doncs es va negar, per exemple, a qualsevol forma de col·laboració amb el règim nazi, malgrat que el van amenaçar, que el van pressionar, i es va mantenir sempre orgullosament fidel als valors fonamentals de la humanitat. Oriol Junqueras, president d'Esquerra Republicana de Catalunya, ben tornat a les Terres de l'Ebre. Gràcies. Molts d'ànims. Moltíssimes gràcies. És de debò que és un plaer estar aquí amb vosaltres, i que tinc moltes ganes de tornar-hi molt sovint, tan sovint com venia abans, i si pot ser, encara molt més. Moltes gràcies, i tornarem a emplaçar-lo a una propera visita que vostè faci. Si us plau. I a tots vostès només ens resta desitjar-vos que acabem de passar una bona jornada. Tornarem demà a la mateixa hora aquí, a l'entrevista, Canal Terres de l'Ebre.